Fa menys d'un metre d'alçada i el 25 de setembre es va convertir en la persona d'alçada més petita en completar els 42 quilòmetres d'una marató, concretament la de Berlín. És el santcucateng Joan Païssa i en la seva gesta el va acompanyar el terrassenc Carles Millera, tots dos amb una bicicleta de mà. Tots dos són actius en esports com el bàsquet, el tenis taula i també la natació. Avui doncs parlem amb en Carles Millera i amb en Joan Païssa. Joan, Carles, Carles, Joan, què tal? Benvinguts. Hola, bona tarda. Molt bé. I enhorabona per començar, perquè per, per completar aquesta, aquesta marató, que ara ens explicareu una mica com ha anat. Comencem una mica a presentar-vos, donant-vos a conèixer. Tu, Joan, Joan Peix, tu de Sant Cugat. Sí. Uh, tu ets enginyer informàtic i ara estàs fent un doctorat, concretament, de... Estic fent un doctorat que, de fet, he estat fent unes pràctiques aquí, aquí a Terrassa pel doctorat, al centre Prodis. Estic fent una aplicació per gent que té problemes a la parla, greus derivats de paràlisis cerebrals, o nens amb autisme, que es comuniquen mitjançant pictogrames, dibuixets, i jo transformo el llenguatge de pictogrames en llenguatge natural. que vol dir? Passo frases estil escola, jo voler anar, anar, a vull anar a l'escola. La poso un ordre, conjugo el verb, sortir articles, proposicions, en català i en castellà. Molt bé, Déu-n'hi-do. A més a més també fa xerrades de motivació, ets escriptor o vols ser escriptor. Sí i també t'agrada molt la música, el sector, bueno, moltes, moltes, moltes facetes. Sí, massa coses, massa, massa cosa, cosa coses. Bueno, escolta, sí, mentre es pugui. I el, I el Carles, que ell és estudiat psicologia, esportista paralímpic, vas estar als Jocs del, del 92 i has posat en marxa la nova secció del de natació, natació sí, adaptada, oi? I és sí. a, la, a la Sara i Gascon, que també, també en parlarem. Uh -huh. També vols fer tantes coses com el Joan? No, bueno, jo Ara el que faig és portar l'equip de, de natació adaptada a la natació Terrassa i col·laborar amb l'associació d'Esports PTB amb el Joan, que ens coneixem ja des de... Des de Fa temps... Sí, fa molts anys. I col·laborar també amb l'associació d'Esports PTB amb, amb totes les tasques d'organització de, d'esdeveniments. Molt bé, escolteu, anem, anem a Berlín i ens expliqueu una mica com, com ha anat tot això. Vosaltres dos veu participar, veu participar tots dos junts, cadascú amb una, amb una bicicleta demà, perquè de fet és una, és una marató és una marató de 42 quilòmetres, però tu en el teu cas, Joan, tens una displàcia congènita, que és més llarg que el nom, però com que no ho sé... Sí, dic, una mica llarg, és igual. I, i tu, Carles, tens, un, tens espina bífida, Correcte. però si sí, tots us veu participar cadascú amb una, una cadira, expliqueu una mica. Veu fer 2.37, em sembla, 2 hores 37? Vam fer 2 hores 37, um, és la nostra primera marató, de fet, que fem. La idea era fer un projecte així una mica que pogués captar l'atenció de cara a donar a conèixer l'associació i també de cara a animar la gent a que trenquin una mica les seves barreres, no? els límits que es posa cadascú. I vam fer dues hores 37 a Berlín, molt més ràpid del que esperàvem. Esperàvem fer al voltant d'unes tres hores pels entrenaments que havíem estat fent. Ara aquí us veiem, punt d'arribar, punt bon de creuar la porta sí. de Brandenburg. Arribada. Això ja, ja és al final, aquí queden uns 200 metres aproximadament. I la veritat és que és una marató que es fa molt ràpida. Sí, és totalment plana i tot amb amingudes molt amples, amb curmes molt obertes, que pot mantenir un ritme constant fàcilment. A més, també hi ha molt públic, cada quilòmetre hi ha bandes de música, percussió... T'anima molt, no? i aleshores es fa molt dinàmica. I sí que és veritat que hi va haver, sobretot a partir del quilòmetre 30, alguna zona... Ara aquí més. com arribeu. Aquí ja, estem sí, arribant. Ja, ja, ja. De fet, vam arribar amb la primera, amb la primera dona, eh, que just vam arribar... Sí, vam arribar junts. com funciona això? Primer surten les cadires de rodes, després les handbikes, i després, al cap d'un quart d'hora, sí. van sortir els corredors. Val? Perquè, en principi, les handbikes van una mica més ràpid, i si sortíssim darrere dels corredors, pensa que hi ha 40.000 inscrits a la Marató de Berlín, sí seria impossible avançar. I per això primer surten les canvacs, perquè si no seria una mica perillós. Va, o sigui, vosaltres, eh, és la primera vegada que ho heu fet, no, no... però l'esport, el, el handbike, l'havíeu fet. Éreu habituals, aquest esport, o us heu hagut de posar perquè voleu participar a la marató? Bé, bueno, portem un any i mig fent alguna cursa, fent alguna mitja marató, a la cursa d'aquí de Prodis de Terrassa, i entrenant portem un any i mig, sí. Sí, un any, sí, un un any, any i poc. Sí, un any i dos o tres mesos. Sí, dos i tres mesos. Sí que és veritat que, clar, això... Vull dir, jo, per exemple, ja fa molts anys que faig esport, també abans de començar amb la handbike, com que em va costar trobar els diners per adaptar-la, no? perquè la meva, per exemple, és una handbike feta a mida, doncs el que vaig haver de fer és... intentar... Vull dir, la vaig comprar, però van tardar bastant a portar-me-la, i mentrestant doncs, vaig tornar a entrenar a natació per agafar una mica de fons hi ha ja en previsió de, que tindria la jamba i que al cap de poc. És a dir, que no és que cada cop ens haguem inspirat i diguem mira, anem a fer una marató i ho fem amb res, no? No, vull dir, hi ha, hi ha preparació des de fa bastant de temps. Aquí anem veient en aquest vídeo, aquest, aquest casco blau, ets tu, no? sí. casco blau soc cas jo. Blau, sí. Anem veient les braçades que vas fent amb, sí. amb les mans per moure la bicicleta. Està dues hores 37 així. Quin, quin cansament comporta? Bé, home, comporta cansament. Uh, és fons, és resistència. De fet, és un exercici de fons. Val? I jo ja vaig sortir amb la idea d'intentar mantenir un ritme constant. Al principi anava una mica més lent per escalfar i després vaig intentar mantenir un ritme constant tota l'estona. Què passa? Que si intento... El que té de bo la handbike és, com qualsevol bicicleta, que pots regular els pinyons, no? I si notes hi ha ja massa tensió als braços, que veus que no la podràs aguantar durant molta estona, pots baixar pinyó però intentar mantenir la mateixa cadència i d'aquesta manera vaig poder anar dosificant una mica per, per poder arribar, però clar, home, cansat és. Vull dir, cansat, és bastant cansat. Sí. Clar, perquè això, vosaltres aneu amb dues, cadascú va amb una bicicleta, sí, sí. però el que participa ets tu, Joan. No, no ell, ell també. Participem tots el dos. participeu, sí, sí, però tu fas una mica el paper com de, de, de suport. De suport. Val, sí, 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 una mica el teu paper. Quin, quin el meu paper és, pues, des de, en aquest cas, a Berlín va ser de, de portar una càmera. Jo sóc el de la bicicleta verda, que quan surt la bici del Joan Uh, veus, ah, jo sóc sí. aquest, que davant es veu la, la bicicleta del Joan. Uh, bé, bueno, la meva feina era aquesta, buscar que es pogués gravar bé, uh, animar-lo, marcar-lo en, ritme, en, ritmes, en moments que, que ell ho pot passar més malament, pues jo posar-me davant i poder-li marcar el, el, la seva, el ritme i parar-li una miqueta de l'aire perquè li sigui una miqueta més fàcil. Ja, per, fer, per fer aquesta tasca, m'imagino que és això, no? que us heu de conèixer molt. Fes sí. anys que fa que sí, sí. coneixeu. <laughs> Quan sí. nosaltres ens coneixem, mm. el Carles era el meu entrenador de natació, sí. a mi em va ensenyar a nedar quan jo tenia uns 7 o 8 anys. 7 o 8 anys, <laughs> o sigui que... I d'això ja fa 22 claro. o 23 anys, vull dir que, sí. que ja fa una mica, fa molt que ens coneixem i també hem jugat molts anys a tenis taula junts, amb uns 10 anys, I sí, o sigui, sí, sí. a tenis taula hem jugat al mateix equip, hem anat a campionats d'Espanya junts, vull dir que ens coneixem molt. Sí. Uh, va, mira, ara que estem veient... Ah, aquí, aquest estem jugant, que estàs competint en aquest cas amb una persona que no té cap tipus de de discapacitat. Sí, de fet, nosaltres competim els dos en lligues amb gent sense sense discapacitat. Clar, si només competeixes amb gent amb discapacitat, hi ha molt poques oportunitats de competir, les lligues eh són una vegada al mes si és que arriba i el millor doncs és competir si pots, que tothom pot, de fet. Sí tenis taula no hi ha cap mena de problema, doncs competeixes amb gent sense discapacitat. Això també et fa pujar molt més al teu nivell i, i evidentment busquem estratègies una mica diferents de les que fa servir la gent sense discapacitat, perquè si juguéssim al mateix joc que juguen ells, mm. doncs pels problemes de mobilitat ho tindríem molt complicat. No? Aleshores també és, és divertit poder buscar aquestes alternatives, Clar, és... com veus, aquest fent moviment una, que faig una, espiru, és una volta sí. és un moviment que només faig jo, i bueno, també amb els serveis, tant el Carles com jo juguem molt amb els efectes, amb els serveis, serveis molt variats, molt diferents, no? i eh, bueno, és, ens ho passem molt bé. Tu també fas tenis, sí, tal, sí, no? Sí, sí, també estem jugant al club tenista de Sant Quirze, i bueno, en aquest cas estem jugant a la segona categoria B, a la segona catalana, i, i sí, ja fa... Pues, molts anys, 10 o 12 anys que estem competint a uh, aquest nivell. Sí, sí. sí, jo, jo abans sí que entrenava cada dia al Car de Sant Cugat, ara ja no, per temes de feina, és Prens, impossible. No? Arriba un moment que, clar, t'has de guanyar la vida i, i jo he anat combinant sempre els estudis, la feina i l'entrenament, no? I arriba un punt que has de decidir, no? I dius, bé, doncs fins aquí he arribat al meu màxim nivell i ara busco altres maneres de seguir gaudint de l'esport o, o nous reptes, com ara el de, el de la handbike, que és més fàcil de, de compaginar amb, amb la feina. Quan jugueu tenis taula entre vosaltres dos, qui guanya normalment? Com esteu Depèn. Igualats, no? ens coneixem molt, ens coneixem molt. Sí, sí. Ja, com que ens coneixem tant, ja és un altre tipus sí. de joc. Que és, no, no juguem de... com juguem normalment amb altra gent, perquè ja ens com coneixem massa... Ja saps contrarrestar i ja sabem. els efectes que fa l'altre, ja saps contrarrestar tot, aleshores és un altre tipus de joc. Diguem sí. que si estem poc entrenats, guanya el Carles. Si sí. sí, ell està molt firm, guanya ell. Si jo estic me... molt entrenat, aleshores guanyo jo, però he d'estar molt entrenat perquè ella em coneix massa. Escolta, tornem a, a, la, a la marató. Ara, un cop acabada aquesta, aquesta marató de Berlín, m'imagino que ara us ha entrat allò al cuc, no? de dir, ostres, ara... Sí. Quin és el següent? Uh, sé que volia anar a Nova York. Sí. Com està la cosa? Bé, de moment la cosa està complicada, perquè, clar, a Berlín nosaltres la gent es pensa que hi devem anar amb avió i tot plegat. No, hi vam anar amb cotxe, amb el cotxe del Carles, vam desmuntar les bicicletes, vam anar amb el seu germà, i tots tres conduint vam anar fins a Berlín i vam tornar, no? Vull dir, viatge low cost. Però, però clar, a Nova York això no es pot fer. El trasllat de les handbikes és car i logísticament complicat. També necessitem alguna persona de suport perquè traslladar aquestes bicicletes doncs, no és senzill. I per tant estem ara amb cerca de sponsors per poder anar a fer la marató de Nova York. La idea era fer amb um, tres de les grans majors, hi ha set, diria que són set maratons, que són les més importants del món, i en volem fer tres. La idea era fer-ne una a cada continent, la base a Tòquio, però a Tòquio no hi ha, de moment encara, potser d'aquí uns anys ho canvien, però encara no hi ha categoria de handbike. En canvi, a les altres sí. I la següent, en principi, era la de, és la de Nova York però de moment estem a l'espera d'aconseguir financiació. Què, què busqueu per això? Grans patrocinadors, grans empreses que us patrocinin o podeu anar més micromecenatge o cap on voldríeu intentar anar? Clar, el tema del de, micromecenatge, de fet, jo ja tinc bastanta experiència perquè n'he fet un parell, un per anar a uns mundials de, de persones de talla baixa que vam anar fa Saps tres anys? estius als Estats Units i un altre per un documental que em van fer que es diu Glanzap per acabar-lo, no? Què passa? Que la quantitat de diners per fer la marató de Nova York és una mica massa gran per un micromecenatge. Aleshores, potser es podrien combinar les dues coses. Ara, de moment, estem buscant empresa, alguna empresa o una entitat o particular que, que ens pugui ajudar. No? El micromecenatge es queda com un, un recurs de cara que si no s'arriba a poder-ho acabar mm. completant però la quantitat és, és molt gran per un micromecenatge. Uh, aviam, ara us et dieu que us ha agafat el cuc per, per, per les maratons. A uh, mitges maratons n'heu fet alguna, no? Sí. Quina, on, quines heu participat? Hem fet... A la Fela de Sant Cugat, de mitja, i bueno, i aquí a Terrassa hem fet la... De... vam córrer la cursa de Prodis. I sí. també hem fet un parell de triatlons per relleus, sí. que ah. la distància en bicicleta era de mitja marató. Sí. La, I la mitja de Terrassa no us atreviu? bueno, eh, ens la podem plantejar, jo me, les, me la, me puc plantejar per fer el, aquest any. Però bueno. Eh, no, jo, si el Carles s'hi apunta, potser <laughs> m'hi apunto. Però me l'aprendré més amb calma, perquè m'han dit que hi ha moltes pujades. Sí, el terreny és... A la I Sant Coat... No, tant... no també sí, no, no és Berlín. Berlín. A també n'hi ha, però... bueno, a veure... M'ho miraré, m'ho miraré. podem plantejar, sí. sí. m'agradaria. Escolteu, vosaltres porteu aquesta samarreta tots dos? Sí. però no, no no és que sigui casualitat que la porteu, és aquesta entitat, no? Que no sé quant temps porta. Porta... La vam fundar el desembre del 2014 i és una associació que es diu Esports PTB dirigida a fomentar l'esport per persones de talla baixa. PTB és persones de talla baixa. persones de talla baixa, sí. I la idea és fomentar esport a tots els nivells, ja sigui a nivell escolar, a nivell d'oci, a nivell de competició i principalment inclusiu, que vol dir amb altres persones sense discapacitat com nosaltres doncs, fem el tenis taula, o fem pàdel, o fem la tira d'esports, que els fem amb gent sense discapacitat. Sí que és veritat que després, si volen passar al nivell competitiu, doncs cadascú fins on pugui fins on arribar. no? Amb, amb esport per discapacitats. Perquè Però sempre, sempre nosaltres creiem que és millor que facin l'esport inclusiu, i que, perquè es disfruta molt més de l'esport i després, si cal i vols fer bé a l'esport per, per discapacitats, després ja pots passar a fer el, cada esport amb la seva, amb la seva normativa de, de, de discapacitats. Sí, però l'esport inclusiu és una gran manera d'introduir-se a l'esport i té molts beneficis, no? Vull dir, fas amics, la gent de... Si comencen des de l'època escolar, tots els nens que també participen en l'equip amb la persona amb discapacitat també aprenen la tira, és, és una gran manera doncs, de socialitzar, mm. de trencar barreres, de trencar estereotips. I la idea de l'associació també és això, a partir d'accions així una mica espectaculars, com ara la Marató de Berlín o els Mundials de Persones de Talla Baixa, que també vam anar, doncs sensibilitzar una mica, trencar estereotips, perquè dins de les persones amb discapacitat, les persones de talla baixa són un dels col·lectius més marginats. Mm. Val? Ningú se'n riu pel carrer del que vam dir de rodes, però en canvi la gent de talla baixa sí que se'n riuen de tu pel carrer. I això fa que els nens molts cops siguin només introvertits o els pares encara tendeixin a ser més sobreprotectors, mm. que ja ho són de normal, sí. encara més. I la idea de l'associació és una mica ajudar a trencar aquests clitxes. I quina, amb aquest temps que porteu, quina acollida, quina acollida heu tingut? Bé, la clínica... Sí, molt de fet, bona. tenim bastants usuaris, participem en diverses activitats, organitzem diferents activitats de diferents esports, hem organitzat una activitat d'arts marcials per, per, per també inclusiva, hem participat amb això, amb dues triatlons per, per relleus i fins i tot un esportista nostre ha participat en, en una, una triatló sencera, sí. fent els tres esports. També hem fet activitats de bàsquet inclusiu, ah, correcte. on en el mateix equip hi havia gent de talla baixa, gent amb cadira de rodes, i gent sense discapacitat. En total tenim uns 40, uns 40 membres, uns 40 socis, i la rebuda és molt bona. A més No tant per la quantitat de persones que tenim, no? sinó també per la repercussió que ha tingut. Nosaltres hem rebut moltes trucades de, de familiars, no? de persones de talla baixa que diuen «Ostres, que bé des de que feu tot això, des de que sortiu pels mitjans, perquè ara ens tracten d'una manera diferent». Sembla... Mm. Clar, és, a mi em sembla increïble, no? perquè clar, jo ho trobo tan evident i la majoria de persones ho troben evident. No? Vull dir que som gent com tothom, persones normals, mm -hmm. com qualsevol tipus d'altra persona o gent amb discapacitat o el que sigui. No? Tothom se l'hauria de tractar igual. Però la realitat és, és que no és així. I, per tant, doncs, tot el que es pugui ajudar a millorar la qualitat de vida de la gent, doncs ja, ja està bé. Escolteu, vosaltres, que fa no sé, 20 i escaig anys que us coneixeu, uh, per exemple, tu, Joan, del Carles, què en destacaries? que hem d'estacariar-ho. Potser tot, això. eh? El... Vaia marró, vaia marró. És dolent, eh? No, va dolent, no, té un sentit de l'humor molt xulo. Sí, sí, vull dir que amb el Carles sempre, sempre t'ho passes bé. Sap relativitzar molt bé les coses, vull dir, posar... tocar molt de peus a terra. Aleshores, de cara a ser un entrenador, és fantàstic entrenador, i, i de company d'equip no es creix gaire, vull dir, les coses... és molt, molt tranquil de vegades li dóna poques voltes a les coses, que, això, que, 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 si, si donés més voltes a les coses potser aniria millor, però, però jo crec que ens entenem, ens entenem molt bé. Carles, però, el Joan tu. és un crac. Jo sempre dic que per mi és la persona més gran que conec. I és... calcula tot. Ho té tot estudiadíssim. I, I a vegades massa, perquè jo som més d'improvisar i de, de fer coses pues, perquè perquè em venen de gust o perquè toquen. O... I ell no, ell ho té tot calculadíssim, de qualsevol cosa, eh? de qualsevol cosa. Però bah, ens portem molt bé, la veritat és que, que entre tots dos, eh, l'un i l'altre fem un bon tàndem i ens portem molt bé junts. Uh, Joan, tu, tu, eh, ens hem dit que volia fer moltes coses i que t'agrada... No tens temps, però de fer mil coses. Sí. Però tu has estat protagonista d'un documental. Sí. Ara en veurem, veurem unes imatges que es diu que sap que vol dir créixer o... Mirant amunt. Mirant amunt que una mica el vas fer teu, no?, el vas fer tu. Vas... explicar una mica so, quin parell quin pa, uh, vas tenir en aquest documental. Clar, a mi quan em van venir els directors del documental a proposar-me de fer un documental, jo vaig voler fer... Jo sigui, vaig dir, sí, però vull que sigui un documental diferent, perquè hi ha molts documentals que parlen sobre la discapacitat que ho enfoquen més des del punt de vista de la pena o la llàstima, no?, i jo dic, no, jo no vull ni pena ni llàstima, Vull un documental optimista, positiu, que demostri bon, com és el meu dia a dia i la meva vida. No? I com que m'agrada molt escriure, vaig decidir implicar-me en el guió del documental. Així que soc co guionista del documental, totes les veus en off també les he fet jo. Va ser un any, més d'un any, més d'un any sencer, treballant en, en el documental. Moltíssima feina, però realment ha valgut la pena, perquè també l'acollida que ha tingut ha mm -hmm. sigut molt bona, va passar per TV3, ha anat a molts festivals internacionals, hem guanyat premis, i, i crec que hem arribat a transmetre el, el que volíem. No? La gent quan veu el documental, després doncs, tenen, surten amb energia, no? tenen ganes de, de fer coses, i una mica doncs, també és el que buscàvem. Ah, de fet, has fet, has fet una mica de tot, menys de càmera, no? Gaire Fet... Bueno, de càmera també, ah, també, de càmera també. Sí, sí, de càmera també, perquè de fet tenia una càmera petita, que hi ha alguns vídeos que jo m'autogravava. Aleshores, he fet, he fet, de tot, sincerament. De so no, de so no. de tècnic de sono, no vaig fer. Uh, Carles, uh, venim d'uns Jocs Olímpics de, de Rio. Un moment per recordar que tu ets paralímpic de l'any 92, justament l'any que, es va, sí. que es va fer aquí a Barcelona. Uh, I l'any que ve, més a més, per a aquest 25è aniversari. Com recordes tot aquell, aquest moment olímpic? Bé, bueno, jo crec que aquest aquest, eh, quan vam acabar aquest... Aquesta, vam començar a entrenar aquesta temporada, vaig, vaig coincidir amb l'Albert Puig, i, i bé, vam fer la broma d'olímpics i tal, i he coincidit amb mi, que al final, mentre estàs en un joc són 15 dies que estàs en un altre món. I perquè al final estàs en un lloc on tot el teu voltant és esportistes de tot el món, mm -hmm. però tots volcats amb, amb això, no?, amb el seu esport, i després també amb, amb, amb viure aquells, aquells moments. I són 15 dies que et dic, estàs al·lucinant en cada moment. Que és brutal, no es pot explicar ben bé el que sent durant, durant aquells moments. Tu has, tu has entrenat la, la Sara i Gascon? Entrenat ben bé, no. Jo bueno, l'he gestionat i la, perquè la van trobar en un curset del Club Natació Terrassa. I la, Ho vas descobrir, sala... doncs, encara, sí. encara millor. Has descobert la Sarai Gascon, una mica la sensació que de, que ha tornat amb aquest reguitzell de medalles, que, que per tu aquest... És, és, un, és, és, una, és una un... part teva, la medalla, també? No, no, no. Les medalles són dels esportistes. Fins, jo fins i tot no crec ni que siguin... Jo com a entrenador a vegades diu, ostres, la medalla també és una part teva. Uh, la, medalla, no, et... la medalla és de l'esportista, i perquè és al final el que neda. Però els resultats són brutals, els resultats de la Sarai, la veritat és que són molt bons. Ha tingut... Li ha faltat un pèl de sort, crec jo, perquè al final ha fet tres plates, però les tres que han guanyat aquelles proves són tres nedadores diferents, mm. i ha algunes per centèsimes. No? Li ha faltat aquesta mica de sort per emportar-se a la medalla Però això no treu que els resultats són espectaculars. La Saralla és una crac. Esperarem sí. quatre, no? quatre anys, a veure què passa. A veure si amb aquests quatre anys pot arribar però tenia aquesta miqueta més de sort i està una miqueta més amunt. Joan, uh, entre totes les mil, mil facetes que, que tens, n'hi ha una que a més o és la que et surt en el, en el títol aquí, que et descriu a sota, que esportista i orador. Què fas? Motives, no? Motives la gent? Vaig xerrades de motivació um, a molts llocs. De fet, he anat des d'escoles, centres de menors, instituts, clubs esportius, empreses, presons... En el documental es veu una presó... I, i és això, motivar una mica la gent. Jo el jo abans vivia la meva vida fent el mateix que faig ara, però sense explicar-ho, i a partir d'una campanya de micromecenatge que vaig fer per anar als últims mundials, doncs vaig començar a explicar la meva història. I vaig començar a rebre molts missatges de gent dient, ostres, que guai, m'has animat molt, no? I, I per això ho faig, ho faig perquè veig que és una cosa útil, si veies que és una pèrdua de temps, doncs no ho faria, però veig que les xerrades, que tu expliques la teva història i aleshores molta gent apren a posar en perspectiva la seva vida, els fa reflexionar, no? I, i amb sort, doncs, alguns eh, s'animen a començar a perseguir les coses que els faran ser feliços, no? Una mica aquesta és, és la idea, enfrontar-te a tu mateix per, per poder ser més feliç. Molt bé, escolteu, mmm, que... quin és el vostre objectiu futur? Junts, ara parlem junts, eh? No sé si, a banda d'intentar anar a Nova York, no sé si teniu altres projectes en ment, sí, per plegats. Els mundials. Tenim a l'estiu els sí. mundials de persones de talla baixa, que vam anar-hi, vam treure cinc medalles, i la idea és tornar-hi, i aquest cop tornar-hi... Amb més gent. No, amb més gent. La, la idea és, l'any passat, bueno, fa quatre anys, vam anar-hi només nosaltres dos, i la idea d'aquest any és aconseguir anar amb un grup de gent ja com a associació, com, com a selecció, i que final és, és el que s'interessa, que no només sigui un esportista, sinó que de mica en mica es vagi coneixent i hi hagi més esportistes que puguin anar. Després tindran el seu nivell o seran més bons o més dolents, però l'important és que portar molta gent i, i que estiguin allà. Val. Uh, la la, la Mardó aquest any hem dit que era la que ve, intentarem, no? La que ve ho intentarem, si arriba el patrocinador o els patrocinadors. Perquè un altre d'Europa no, no... sigui, hi ha la de Londres, que també entra dins d'aquestes. Però com que la nostra idea inicial era berlín Nova York, no hem mirat els, els terminis d'inscripció de, de Londres, per tant, no et puc dir si estem a temps o no. Clar, aquestes maratons t'has d'inscriure en un any d'antelació. De tanta gent que hi vol participar, doncs les inscripcions comencen molt abans. És a dir, que la de Nova York eh, és al novembre, sí. però les inscripcions per l'any que ve començaran al novembre. És a dir, que tenim poc temps per, per saber si hi podrem anar o no. Però ja et dic, si no fem la marató de Nova York, farem altres coses. Sí. Vull dir, jo m'he mirat... M'he estat mirant barbaritats, no? Temes de, de mitjans Ironmans o per relleus o... Alguna cosa així, sí, sí. Bueno, el que està clar és que si, si aneu a Londres o a Nova York que Terrassa no vindrem. Però si feu la mitja de Terrassa, aquí... La mitja de Terrassa sí que, la ser, clar que Escolteu, sí. hem de deixar aquí. Uh, ens, han deixat, ens han deixat moltes ganes de, de seguir parlant, però, però no podem. Que sí que us, seguirem, us seguirem de prova i amb què feu. Uh, mira, la mitja de Terrassa, aquí hi sigueu. Tocar-la, sobretot. I tu, Joan, espero que, que també. Joan Païssa, Carles Millera, Sant Aguatenc i Terrassenc. Moltes gràcies, enhorabona per de marató i fins la propera. Moltes gràcies a vosaltres. Moltes gràcies. I a vosaltres ens retrobem la setmana vinent aquí a Canal Terrassa, al Quarto de Reixa, amb una nova entrevista. Adéu-siau, que tingueu bona setmana. to